Des del ple passat, amb l'aprovació d'un pla de sanejament local fins 2027, Llagostera entra en tutela financera per part de la Generalitat. Això es deu a la liquidació del pressupost de 2023, que va tancar-se amb estalvi net negatiu. Això és inèdit i posa Llagostera en una situació crítica per poder avançar en projectes que necessitem, però també pel funcionament normal, mínim, del municipi durant els propers anys. Aquest pla de sanejament, aprovat per l'equip de govern i amb tots els vots en contra de l'oposició, i que cal complir, per exemple, per accedir a nous préstecs, estableix una limitació molt estricta en la despesa. Igualment, fa algunes previsions d'augment d'ingressos que són molt importants i que no acabem de saber ben bé d'on surten. En definitiva, llegint-lo, a la CUP Alternativa en genera preocupació i també moltes preguntes que van plantejant al ple i que en gran mesura no van ser respostes. El que veiem segur és que venen retallades i dificultats serioses, així com que continuarà la política no només d'increment de tributs, sinó de reducció de bonificacions socials i ambientals, apostes que vam veure ja en el pressupost d'aquest any. I tot plegat per una mala gestió que clarament es podia haver evitat i que ens preocupa com continuarà a partir d'ara. Davant de tot això, no només hem trobat a faltar informació de l'Ajuntament cap a tots els veïns, sinó que al ple l'equip de govern va atribuir la responsabilitat d'aquesta situació a l'equip de govern anterior, amb arguments absurds. L'actual govern de Junts i PSC es va trobar, en el seu inici, el juny de l'any passat, amb la caixa plena, amb més de 800.000 euros de romanent, un endeutament mínim i tota la capacitat de maniobra. El govern anterior, d'Esquerra i CUP Alternativa, tot i haver congelat els tributs per la pandèmia i establert importants bonificacions, va tancar 2021 i 2022 amb un estalvi positiu de més d'1 milió d'euros. El 2023 és negatiu per 182.000 euros. Tot i l'evidència, però, Junts i PSC van atribuir aquest resultat a polítiques prèvies com la internalització de serveis. De fet, i posant com a exemple la internalització de les treballadores de la neteja, al ple van tornar a dir que s'havien fet sense cap estudi econòmic previ. Això, per més cops que ho repeteixin, és mentida, i ho haurien de saber perfectament perquè se'ls hi va facilitar. Mireu, aquí tinc l'estudi en qüestió de la Universitat de Girona i de 33 pàgines, en què es van fer els números per fins a 4 escenaris diferents i en què queda clar no només la viabilitat, sinó la conveniència econòmica de gestionar la neteja, en aquest cas, de manera directa com van passar a fer-ho. És curiós com es continua insistint que això augmentava el capítol de personal del pressupost, obviant que de la mateixa manera reduïa el de serveis. Com si una mateixa despesa, i en aquest cas essencial, imprescindible de l'Ajuntament, com és la neteja, ens portés a la bancarrota per passar-la d'un capítol del pressupost a un altre. Fins i tot, com és el cas, quan això significava reduir-la per l'estalvi de l'IVA i del benefici empresarial que ens havien costat fins llavors. La qüestió és tan absurda, de fet, que en la mateixa memòria del pla de sanejament hi preveuen noves internalitzacions, que no concreten, però que lliguen a un augment dels ingressos previstos. Qualsevol persona que segueixi la política municipal sap que a la CUP Alternativa estem fent una oposició constructiva i propositiva des del primer moment, que no ens queixem per queixar-nos i no votem sistemàticament en contra de res. Fins i tot en aquest cas, que en les modificacions de crèdit que el govern va fer el 2023 vam exposar tot allò que no veiem clar, com noves partides que no valoràvem urgents, no vam oposar-nos-hi, entenent que el nou govern mereixia marge i tenia dret a establir prioritats diferents de les nostres. És evident, però, que de la mateixa manera és aquest govern qui és del tot responsable de com es va acabar liquidant aquest pressupost, especialment tenint en compte que són els últims mesos de l'any els que són clau per preveure i actuar perquè no acabi passant el que va passar. Nosaltres continuarem amb la mà estesa, però alhora reclamant canvis que creiem imprescindibles. Una previsió d'inversions que, a diferència del que hem vist fins ara, sigui clara, realista i busqui el consens, i que prioritzi la nova residència geriàtrica pública. Solucions estructurals a la falta d'ingressos propis, com el desenvolupament industrial, que ha estat un any aturat. Una participació de tots els grups i del poble en les qüestions que clarament transcendeixen el mandat. I, és clar, una millora de la gestió econòmica que no pot passar per continuar perjudicant el poble mentre es posen excuses de mal pagador. En continuarem parlant.